Està treta d'un relat de les llegendes de Bécquer, que es deia, si no recordo malament, La Cruz del Diablo. Sí. És una de les llegendes de Bécquer. Esclar, llavors, allò és un tema més surrealista, més fantàstic, la història que s'explica allà. Diem, els originals no contenen tant de negre, tant de taca, tant de terror en si, sinó que crees una atmosfera de terror sense utilitzar els negres, o el mínim de negres possibles. En canvi, amb aquests que diem, tant el llibre aquest sombrío, Tinieblas, que no deixa de ser el mateix, una reedició del Grandes de lo Macabro, el negre és molt més intens. Juguem amb molt de llum i ombra, no? I en tot el llibre es va alternant llum i ombra, no? Llavors aconsegueix uns efectes més fotogràfics, més realistes, i que poden impressionar més el lector, no? També. I el crear personatges per ficar a dintre de guions que t'arriben, hi ha, com parlàvem abans, hi ha un protagonista que està cantat, però després hi ha uns segons personatges que apareixen i desapareixen segons la història de cada, normalment, no? I aquests tu tens de crear la seva forma física, l'has de dibuixar. Llavors, com arribes a trobar la forma exacta de com té de ser cada un d'aquests personatges? Bueno, aviam, si per exemple parlem d'un personatge d'encàrrec, si no parlar del Capitán Trueno, per dir alguna cosa, que és de l'últim llibre que he fet per aquí al país, no? Doncs ja sabem, tots sabem més o menys com era la cara del Capitán Trueno, de Crespin, de Goliat, de Sigrid. S'ha intentat, doncs, imitar el gran mestre Ambròs, perquè era un mestre, era fantàstic dibuixant, aquest home, no?, que va néixer a València, no?, era valencià. Llavors, doncs, els secundaris, que és el que em dius, a veure, primer, en general, s'estudien una mica a part. Agafes un paper a part, vas fent uns croquis, que si el nas li foto més llarg, que li faig més curt, que si li faig barba, que no li faig. Diguem, vas estructurant la cara i vas donant una forma en els secundaris, però principals. Si fas estudis previs. Sí, uns petits estudis. Tampoc és que m'hi recreia massa, però m'ho estudio una miqueta. En aquest cas estem parlant dels secundaris que també tenen protagonisme. I ara, llavors, hi ha els de tercera fila, per dir-ho de manera, que dibuixis directament, es vas improvisant i surten pues, com surten, no? Procurant, a veure, que representis l'època en el que transcorreix la història. Quantes pàgines deus haver fet al llarg de la teva vida? Ui, bona pregunta, això no ho sé. No ho sé. Que tinc milers d'originals, sí, perquè al final, el que parlàvem abans del tema agències, però bueno, en un principi entraves els originals, però quan vaig plegar, i es perdien, vull dir, adeu-siau, no?, els originals, però com ja vaig lluitar pels drets d'autors i es va aconseguir tot això, doncs jo entregava ja fotocòpies a l'editorial i ja no veien els originals. Llavors tot això tinc acumulat, bueno, amb sobres i tot ben guardat, que ja no m'hi caben a casa. Tinc un grapat, molt. Però de pàgines dibuixades és incalculable, no ho sé. Hi ha una cosa que lliga els dos sistemes de comunicació, per dir, no? Per no dir-ho, els dos arts, que ja és una altra història, no? Però que és les imatges servint de suport amb un diàleg que a vegades és important i a vegades és simplement de suport per una imatge. No? Llavors, en el cine, pues, un dels sistemes és fer un plano, després, com explicava jo aquella història, després posar la càmera a l'altra banda perquè vegis amb aquell que, a veure com ho deia. I en el còmic, pues, hi ha la vinyeta, o sigui, el quadro, sí. El quadro
i que a vegades, aquí tens un dels exemples, en aquell dels somnis, la que diu la gàbia, que és pràcticament un muntatge cinematogràfic. Un plano curt, un plano una miqueta més ample, un plano una miqueta més ample, i al final un plano diferent amb un personatge que se'n va. Exacte. És cine, allò és com cine. Al mateix temps no és cine, perquè hi ha molts matisos a dir, no? Sí, però permetem una incursió aquí. Però és molt cine i molt còmic, tot. Tot és molt, va molt aparellat, perquè tot s'assenyeix amb un guió. Al cine partim d'un guió, amb còmic partim d'un guió. Val? En cine hi ha unes imatges i una narrativa que fa el director. No? Els enquadres, els enfoques. En còmic és exactament igual, unes imatges, una narrativa per pàgina, uns enquadres, que és el que tu et referies. O sigui, jo per mi sempre he dit cine i còmic és el mateix, amb unes, clar, unes variacions que poder té un avantatge al cine amb el so. No? En canvi, en còmic, el que en diem els bocadillos, fem parlant allà els personatges, entre textos i bocadillos, doncs anem llegint la història, no? En cine probablement sigui més còmode, que vas veient tota la pel·lícula, quan se va desorollant, i no t'has de preocupar de llegir, sinó que vas veient les imatges, el temps que ja vas sentint totes les conversacions que tenen lloc mentre, a veure, estan passant en el cinema doncs, la pel·lícula, no? Això, no? Sí, hi ha una cosa, però, que ho fa molt diferent per mi, no? Sí? I és sí, que és que en el cine nosaltres tenim una pantalla. Sí. I, per almenys per mi, una de les obligacions del director, del realitzador, com li vulguis dir, sí, és que aquesta pantalla desapareixi, que es converteixi en un espai habitual a on està l'espectador i que s'oblidi de la forma que té aquella pantalla i d'on està. O sigui, que és un món com una finestra oberta amb un món en el qual tu et fiques. En el còmic, tu fas una pàgina i la mateixa forma de cada un dels quadres és diferent. És a dir, que tu fas una composició que, a part de la narració que hi ha del que està passant, hi ha les finestres són diferents. I aquesta diferència de les finestres, més petites, més grans, amb una forma, amb una altra, ajuda a la narració. O sigui, forma part també de la narració. La dona més força, sí, segons el tancat de vinyeta, que pot ser o bé lliure, o realment, com acabo de dir, tancat, o sigui, el que és la vinyeta enquadrada. Tancada, jo... tancada, enquadrada, irregular, com podria ser aquella. Una de l'obra mascarada que està aquí, sí, sí, és que tot plegat hi ha una vinyeta que sí, té forma de taüt. Sí, sí, exacte, és correcte, sí, sí, sí. Llavors, això té una força dramàtica... Perquè es vol expressar alguna cosa, això? Afegida, clar, a la narració. Sí, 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 sí. Ok. Perdoneu-me que acabi un... Ara mateix jo, quan acabem això, m'aniré a trobar una botiga a veure si compro un sombrero per posar-me'l i poder-li dir xapó. No, jo igualment, eh? Vull dir, jo igualment i, bueno, doncs, encantat de que ens hagin conegut, no? I d'haver-te conegut. Eh? I sé que, bueno... Has fet gran cosa aquí a Espanya, amb cine, bueno, i també pintes, no? També, no? Sí, bueno, això ja és, són pecats ocultos. Molt bé, molt bé, desencantat, home, encantat, eh? Molt bé.